Bon dia. Vet aquí el biblioconfit d'avui, de la biblioteca del metge rei. Us envio aquesta glosa. Feliç Sant Jordi. Un Sant Jordi diferent, però no hi falta la rosa, ni el llibre ni aquesta glosa, ni l'amor que el poble sent. Un Sant Jordi confinat, sense regnes ni corones, ni princeses just persones, amb valors i humanitat. Un Sant Jordi amb ulls novells, que amb igualtat s'equilibra, regalant gloses i un llibre, tant a elles com a ells. Un Sant Jordi que en cada hora sent el meu cocon s'esmuny, quan qui estima és molt lluny i el voldria de vora. Un Sant Jordi on la pantalla ara és l'eina que tenim, quan el sentiment no calla i mos volem dir t'estim. Un Sant Jordi sense faules, mentides ni falsetat, on que escola ses paraules és la nostra llibertat. Paraula escrita o llegida no la donem per manlleu. La paraula és l'eixida que avui fas neguit més lleu. Si els mots són trossets de vida, llegint trobaràs el teu. Feliç Sant Jordi.